Molt bona tarda a tots i a totes. Com a degà de la facultat, vull donar-vos la benvinguda a l'acte de graduació de la Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés de la Universitat Ramon Llull. Com a començament del vostre camí, només recordar-vos les tres recomanacions que us faig. Sigueu bona gent, que segur que ho sou, però tingueu al cap. No us deixeu vèncer per les dificultats i enamoreu-vos de la vostra feina i de qui toqui. Freud definia la salut com la capacitat de treballar i estimar. I aquest és el meu desig per tots vosaltres, que treballeu i estimeu moltíssim. Salut i sort. Per tant, només puc agrair als meus companys per triar una carrera amb un impacte tan significatiu en la societat. La generositat, empatia, entusiasme i humanitat que han demostrat durant aquests anys m'omple d'orgull i d'esperança. Queríamos dar un especial agradecimiento a nuestras familias y amigos. Gracias por vuestro apoyo incondicional, por entender nuestras ausencias, nuestros altibajos. Ara sí, companys i companyes, felicitats per arribar fins aquí i moltes gràcies. La Cris sempre ens ha dit que som impulsors per construir una societat més justa i més humana. I sé perfectament que tots nosaltres tenim el potencial necessari dins nostre, que ens enfrontarem a aquest futur amb valentia, humor i empatia. Ara sí, gràcies a tots i felicitats perquè ja som educadors i educadores. Sigueu protagonistes de la vostra història personal i social. En definitiva, feu sentir orgullosos els vostres familiars i recordeu amb afecte, de tant en tant, aquesta etapa, aquest temps compartit amb els vostres professors, el temps viscut en aquesta universitat. Penseu que amb la vostra intervenció, amb les vostres decisions a voltes apressades, condicioneu i condicionareu la vida de tercers. Penseu sempre en ells, en l'oportunitat que suposeu per a l'altre i sapigueu que ens teniu a la facultat, a la universitat, a la Fundació Pere Tarrés i sobretot a tots els vostres professors a la vostra disposició. Moltes gràcies i molt d'encert.